Jo sóc l'esqueix d'un arbre, el ponerós ahir, que els seguidors feia ombra a l'hora de la sesta. Les branques, una a una, va rompre la tempesta i el llamp fins a la terra me soca mig partir. Brots de migrades fulles coronen el bocí, obert i sense entranyes que de la soca resta. Cremar he vist ma llenya, com fumarol de festa. Al cel he vist anar-se'n la millor part de mi. I l'amargor de viure xucla amb arrel esclava. I sent brostar les fulles i sent pujar la saba. I mai d'esperar l'hora de caure un sol de conhort. Cada ferida mostra la pèrdua d'una branca. Sens jo res parlaria de la meitat que em manca. Jo vist sols per planya lo que de mi s'és mort.